Benvinguts. Us vaig a mostrar primer com trobar el canal YouTube. Simplement cerqueu a Google Programant en català i aquest és el canal on podeu trobar els vídeos que ja he transmès al Twitch i que els he pujat al YouTube. I aquí són persistents, perquè el Twitch només els guarda 14 dies. Llavors avui veurem la part front-end de les peticions AJAX i les peticions i les respostes JSON. Llavors, per això farem servir les Developer Tools. Hi ha Developer Tools tant a Firefox com a Chrome. No ho he mirat amb l'Opera, la veritat. Imagino que deuen tenir també. Normalment és aprement la tecla F12. Web Developer Tools. Llavors, aquí podem veure la part de HTML i CSS que hi ha dins la plana, però la part que mirarem avui, la que ens interessa, és Network, xarxa. I aquí es veuen les peticions. Bé, faré una cosa. Vaig obrir una finestra privada perquè així no hi haurà cookies, galetes. De nou, More Tools, Developer Tools. Veiem que hi ha moltes peticions, però la part que a nosaltres ens interessa és la part on podem veure respostes i on interactuarem una mica. Veieu que no paren d'enviar peticions. Això és el JavaScript, normalment amb frameworks com el jQuery, encara que es pot fer també amb JavaScript pelat, que van fent peticions al servidor. I aquí estan els diferents codis de resposta i el protocol si és POST o GET. La diferència entre POST i GET és que el GET es passen tots els paràmetres a la URL i en canvi amb el POST pots passar informació, els paràmetres es passen dins de la petició i no dins a la URL no veus aquests paràmetres i és el que fem servir també per pujar arxius, quan s'envien arxius al servidor. Bé, això és més avançat, no passa res. Anem al que ens interessa, vaig a netejar aquí. A veure. Això, com ho podríem fer, això? Anem a... All essential cookies. Molt bé. I si aquí li diem sign up, que vol dir registrar-nos, llavors anem a posar... A veure, m'ho invento, @m'hoinvento.com. Ja veiem que aquí hi ha hagut una petició Ajax i aquí podem veure què ha sigut. El request és la petició i en el qual ja li ha enviat l'email i si haguessin hagut els altres camps ja li hagués enviat. És a dir, els hi agrada capturar ja la informació per anticipat. I la resposta, bé, la resposta és el compte ha estat creat, false. Veieu que aquesta informació està estructurada? Aquí ens ho estan mostrant de forma estructurada perquè és un JSON. Un JSON és un text que està estructurat d'una manera que seria equivalent al que diem un diccionari en Python. Llavors, aquest tipus d'estructura de dades és molt fàcil per transportar, ens permet transportar estructures de dades i que els programes en JavaScript i els programes en servidor puguin comunicar-se i processar-ho. Bé, li vaig a dir que vull veure en RAW, perquè aquí m'ho està formatant en bonic, i jo vull veure tal com s'envia. I si ho veieu tal com s'envia, això és un JSON,
i no té més misteri. No té més misteri. Si jo això ho gravo dins d'un... A veure si... un notepad i li dic que és un JSON. Bé, aquest no m'ho formata. Però si li obro per aquí, el Firefox sí que m'ho renderitza, m'ho mostra en bonic. Bé, podríem seguir, però bàsicament aquest és el mecanisme amb el que... Aquest és el mecanisme amb el que es comuniquen els programes. Si busquem JSON a internet, a www.school, que és una molt bona pàgina, podrem trobar bons exemples. Aviam... Sí, és correcte. Llavors aquesta informació està estructurada. Aquí li falta... Això amb JavaScript tindríem un JSON i llavors aquí la gràcia és que quan fem una petició AJAX en JavaScript cap al servidor, el servidor ens envia un JSON i aquest JSON hi podem accedir. Per exemple, podríem accedir al camp first name, recorreríem els employees i podríem pintar una taula de manera dinàmica. I així és bàsicament com funcionen els JSON.